Doncs, bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes en aquest ple extraordinari urgent que celebrem avui. El motiu d'aquesta urgència del ple és l'elecció de les taules, la composició de les taules i meses de les properes eleccions el 14 de febrer. Per tant, ara procedirem al sorteig i passo la paraula a la senyora secretària que ens explicarà el procediment. Es troben presents a la sala regidors i regidores amb quòrum suficient per iniciar la sessió. Aleshores, el que procedirem ara és a fer un sorteig sobre els fitxers de l'Institut Nacional d'Estadística on figuren tots els electors del municipi de Celrà. És un sorteig que s'aplica aleatòriament i donarà com a resultat els membres, presidents, titulars i suplents i vocals primers i segons titulars i suplents. I a partir d'aquí, un cop finalitzat el ple, procedirem a iniciar les notificacions a totes aquestes persones. Ara procedim ja al sorteig, que bàsicament consisteix en activar el programa. Procedim. Pantalla sorteig i posem els suplents. Veig en sales correctes, totes les meses i fes el sorteig. Hi ha un sorteig fet anterior. Sí, és exacte. I ha finalitzat i veiem el resultat aquí. Doncs finalitzat ja el sorteig, tenim ara el resultat del que no se'n dona publicitat per una qüestió de protecció de dades i, per tant, tenim coneixement per al número d'electors que figuraran a l'acte de la sessió. I amb això procediríem a finalitzar la sessió plenària. Molt bé. D'acord. Molt bé, tanquem la sessió.